Hola manolistes, com esteu? Espero que bé. En aquest vídeo us ensenyo com he fet aquesta corona de carnaval per decorar la porta. A veure si us animeu a fer-la. Encara hi sou a temps. És força senzilla i ràpida. El que més m'ha costat és anar a comprar el material i potser bastant tallar la roba de tul. Però un cop ho tens, ja està. Va, doncs, ho voleu veure? Som-hi! Vull fer una corona que he trobat per Pinterest. No he vist que hi hagués cap vídeo a YouTube així que s'hi assemblés al producte, doncs, al final. Faré servir tela de tul de diferents colors, taronja, blau fosc, groc, blau clar, també tinc fúcsia i aquest verd. Val? A més del tul, vull que es mou, també tinc aquest foam, tinc aquesta goma eva que és de brillos, vale? Que serà per fer les, com veureu en la imatge hi ha uns antifaços, doncs serà per fer els antifaços. Després també faré servir un aro. Ja vaig començar per veure la mida que necessitava. Però bueno, això ara anirà fora. Evidentment, tisores, i si volem enganxar-ho més bé, doncs cola calenta. Costa una miqueta tallar el tul, val? Llavors jo primer he fet com una tira que fes els 42. Em poso el 25 i tallo així, poquet a poquet, o més o menys, no cal... Ui, és que se'n va. Per la línia del 15. Doncs serà de 10. Per què hi ha unes que són més bonetes, més gruixudeta que l'altra? Doncs perquè aquesta, la gruixudeta la vaig comprar en botiga de roba i aquesta la vaig comprar en un bazar. Val. Estava ben neguitosa, volia començar ja i vaig anar al bazar, que em quedava més a la vora, però em faltaven colors, com al final vaig anar a comprar a la botiga física. Ja estan tallades unes quantes tires de cada color. Val? I ara, doncs, ho posaré aquí, ho anirem posant aquí. Ja tinc blau, groc. Miraré de posar-ho d'una altra manera. A veure com va. Jo ara faria taronja. Així com... Així, així. A veure com queda. No sé, serà que m'agrada més així que així. Per tant, desfaré aquests i els posaré així. Així apretadet, i ara aquí posaríem el verd. Bé, doncs mira, ja he tallat tots els necessaris. Potser n'hauré de tallar més, perquè de moment he tallat 6 o 7. Llavors, he decidit fer com una sanefa. Blau fosc, el fúcsia, el groc, el blau clar, el taronja i el verd. I ara tornaríem a començar. Que quedi tapadet i tornaria a començar. Torno a començar amb el blau. Blau, passant per sota, agafant les cuetes i va. I ara tocaria el fúcsia. Bueno, jo he decidit fer així. Si algú s'emociona, s'anima a fer-ho, doncs pot fer-ho com vulgui, clar, cadascú al seu gust, si us agrada, si no us agrada. Aquí això blanc no m'acaba d'agradar, Bueno, ja veurem. Vinga, toca el fúcsia, toca el groc, passo per sota, queda igual, i vinga,
Ho acomodo. Totes són de la mateixa mida. Potser després es pot anar retallant, ja veuré. Bé, ja he fet gairebé tot, acabo. He hagut de tallar més, o sigui que al final he hagut de tallar més tires, val? O sigui que al final es fan servir una, comptarem les blaves, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 de cada color, val? Segueixo. I aquí, això, ups, mira, anava a dir, ho tallaré, s'ha tallat sol. Aquí el que faré és, he de pensar a veure què faig, agafaré alguna cosa perquè serà per penjar a la porta, d'algun altre color o una cinta, ja veurem. Tinc aquest color que potser serà el que faré servir per penjar-ho a la porta. O en blanc. Bueno, ja m'ho rumiaré. Val, doncs ja està. Ara es tractaria de donar volum. Llavors, això, aquí és on hi ha això, Llavors ara tocarà fer els antifaços. He posat tota aquesta tira que tenia de tul d'aquest color, l'he posat així lligat i serà amb el que penjaré a la porta. Que no quedi massa gran, una mica proporció, val? Estarien els foradets pels ulls. Posarem aquí. Ho faré amb cúter. Així. Aquí n'hi hauria una. Bé, jo tinc 3 models, no en faré més. He procurat que estessin proporcionats, val? La mida. I ara doncs faré el fúcsia, el verd, que són els colors que hi ha en blau.
Bueno, ja ens estem omplint de purpurina. Doncs ara ho retallo. Vàlid per la part dels ulls, també amb cúter d'aquest. És que no es veu. A veure, així, però girarà. Això, una miqueta els antifaços. Després de retallar els ulls, quedaven trossets així, val? Els trossets aquests dels ulls. Per completar una miqueta se'm va ocórrer doncs, fer també diverses formes per enganxar-les allà, amb el mateix foam de brilli. Vale? Llavors, amb els trossos que van sobrar, doncs, amb una trucaladora d'aquestes que són gruixudes, que hi pugui cabre, per exemple, amb estrella. Aquest sí que... Val? Doncs diverses formetes d'aquestes per anar enganxant aquesta mena de confeti. Us ho he fet amb una aquesta forma, amb estrelles, amb el cercle i aquestes estrelles. Això sí, ha de ser que sigui ample. Però ja que són més estretetes i no hi passa la goma eva. Mentre s'escalfa la cola, vaig posant a veure com ho poso. També en acabat posaré aquesta mena de confeti i formetes que he fet abans. Esperant un suport que he demanat a Temu per poder gravar i que quedi més enfilat. Espero que funcioni bé, perquè això, a part de que es mou molt, li dones un copet i poing, i es mou. Doncs constantment se'm treu, se'm surt, cau, ho he de posar més amunt, poso unes coses i cau. Llavors m'he demanat una altra a veure com va. Ho posaré així i després ja posaré això, com he dit abans, ja ho posaré. Una miqueta els fils, doncs ja estaria. Doncs gràcies per arribar fins aquí. Si t'ha agradat el vídeo, pots fer un like, si us plau, i deixar algun comentari, que m'encanta llegir-los i comentar-los. I si et sembla bé, pots subscriure't. Que vagi bé i fins al proper vídeo.